A diferència del 2019, en què només hi va haver una llista, la d'acord per Vilatorta i Vilalleons, vinculada a Esquerra, aquest cop a Sant Julià, amb 3.100 habitants, n'hi haurà tres, totes liderades per dones. Seran la dels republicans, liderada per Cristina Sunyent, que relleva l'actual alcalde Joan Carles Rodríguez i que té 8 anys d'experiència al consistori, la dels independents, la veu del poble, amb Montse Sanz com a cap de llista, i la de compromesos, compromeses de l'òrbita de Junts, amb Marta Cornelles al capdavant, que inicialment havia sonat per liderar la llista dels independents. Sí, em sentia responsable de liderar aquest projecte i d'intentar que el poble continués avançant. I després també, evidentment, hi ha la il·lusió, tenim projectes, tens ganes, estàs bé treballant al costat de la gent, m'agrada molt el poble, hi he viscut tota la vida i el més important és que l'he viscut molt des de molt jove. I quan passa allò del Roser, el que em dona és un impuls més gran a posar-me en aquest projecte. Perquè durant tot el procés del Roser ens vam sentir molt sols, en molts moments, per part de les institucions. Va faltar moltíssim doncs, una oposició on poguem anar a picar la porta. Penso que en qualsevol poble, municipi, és molt bo que hi hagi diversitat de partits. Ja veníem d'un altre grup, amb mi i jo no lligàvem, a mesura que ens vam anar coneixent, ens vam anar distanciant una mica, i llavors vam fer un pas al costat. Però ja, la gent ens demanava, ostres, necessitem un altre grup, ostres, és que vosaltres ens agradàveu. Llavors van venir els de Junts, ens van fer la proposta. Un dels projectes que marcarà el proper mandat serà el de la residència de gent gran, però des de les tres formacions també apunten altres aspectes com el medi ambient o potenciar el comerç. Un dels eixos centrals d'aquesta propera legislatura ha de ser la construcció de la residència per a la gent gran. Durant aquesta última legislatura hem fet avanços molt importants per fer-la viable, ja que és un projecte de grans dimensions. El comerç se l'ha d'activar, se l'ha d'ajudar, s'ha d'incentivar. És un dels motors d'un poble. S'ha de fer cultura de poble ensenyant la necessitat de fer comerç pròxim. Evidentment, treballarem per la residència. Estem treballant per prevenir incendis, per la manca d'aigua, hem de millorar, implementar dipòsits, buscar maneres per poder recollir aigua de la manera que sigui. Amb aquestes tres candidatures, el que està clar és que després de les eleccions del 28 de maig a Sant Julià, al capdavant de l'Ajuntament, per primer cop hi haurà una alcaldessa.